paraules intervindrà ara la Montserrat, l'actual presidenta. I com que jo estic actualment en funcions, i una de les meves funcions és que l'escola d'estiu funcioni, seré molt breu. Ja ho volia ser perquè, a més, quan la va plantejar jo deia que la taula rodona era pels expresidents, però bueno, al final l'he incorporat. Jo recordo també en el sopar amunt que em van passar el càrrec i que havia acceptat perquè feia la tele que realment portava molt de temps, estava molt cansada i va ser una mica el que em va decidir a dir doncs bé, les descarreguem i entre tots sempre aquesta idea que ens ha anat sorgint diverses vegades amb les exposicions que hem dit abans doncs vaig dir ja agafo aquesta responsabilitat, em vaig deixar d'altres que feia dins del grup i em vaig plantejar, recordo també el sopar, una de les coses que vaig dir és que em faria molta, molta il·lusió poder incorporar en el grup gent jove. Recordeu, perquè veig cares joves que m'ho reafirmen i continuo pensant en aquest objectiu, que el nostre grup s'ha d'enriquir amb totes les aportacions vostres del jovent. Amb la qual cosa em sentiria com a molt, molt, molt satisfeta i em sento en aquests moments molt satisfeta, també és veritat, perquè hi ha molt jovent. Sí que és veritat també, com deia el Joan Lluís abans, de que abans els claustres eren molt, molt estàtics, no hi havia moviment, no passaven aquelles onades que hi cantaven els companys, que arriben cada minut, gent jove. No, teníem, érem plantilla molt, molt estable, però ara no, tenim la gran sort que ens ha portat alenades molt fresques en tots els claustres. Remarcar com a cosa pedagògica que durant aquests 3 anys que jo porto en aquesta representació de grup de mestres, penso que justament coses importants pues és aquesta incorporació en el sistema educatiu de la 6a hora, que ens ha portat reflexions, ha portat debats, ens ha portat reorganitzar dinàmiques, i que sí, això també em fa qüestionar, i ens qüestionem sempre, què podem plantejar que sigui engrescador, que sigui vàlid, que sigui formador, que pugui formar persones, que pugui formar mestres, i que a la vegada no siguin repetició del que el departament ens aporta ja, no? I és en aquest sentit que seria un altre objectiu que en aquests moments dins de la Junta ens estem plantejant. A part del que seria escola d'estiu, aquest any voldria remarcar un parell de coses que han passat i que el moviment hi té molt a dir i que una d'elles vam estar molt contents i vam ser part perquè passés, i és el lliurament que se li va donar justament al nostre primer president, en el Joan Lluís Tous, el Premi Marta Mata, com a Premi de Catalunya d'Educació. Jo sé que no podia passar sense poder-ho dir, i penso que ha de conèixer-ho tothom. M'imagino que molts de vosaltres ho sabeu, molts dels que som aquí vam anar a l'acte, vam compartir amb ell aquesta gran experiència, però entre dins d'aquests anys que jo he tingut la sort de poder estar com a presidenta, de poder-ho viure-ho en primera persona. Una altra cosa que també penso que és important, que hem anat treballant, és tot el plantejament que tenim en aquests moments com a Llei Catalana d'Educació. Jo penso que ens ha portat també reflexió, ha portat, si més no, a les escoles de què en poguéssim parlar. Jo sempre he vist aquesta llei com una llei que ha de ser com a molt nostra. Si l'any 75 vam fer un manifest d'escola pública laica catalana, penso que hem de continuar amb aquesta tradició i que aquesta llei ha de ser ja definitòria i agradable. Com que després no penso parlar, perquè deixaré temps en els altres, jo sí que hi ha una frase que hi ha en els murals d'allà fora, que la vull llegir perquè diu així: si el corc de la comoditat i de la passivitat ens menja, esdevenim funcionaris i no ensenyants. Jo voldria que no fóssim funcionaris, que la Llei Catalana d'Educació desterrés aquest terme de funcionari, de propietari, de definitiu, de no sé què, i que parléssim de professionals que ens dediquem a l'ensenyament. L'altra cosa, com a missatge també a dir dins de l'escola d'estiu, que penso que educar és compartir i que quan compartim, eduquem i ens eduquem. I moltes gràcies.